I ja que estem veient un exemple de com recuperar tot el que és vintage, què me'n dieu d'aquest joc? El recordeu? Molts de nosaltres hi vam dedicar moltes hores a jugar amb la serp. Està clar que, a banda de les diferències evidents d'aquells Nokia que ja són clàssics i els telèfons actuals, és que abans les bateries duraven molt més. Per què? Ho havíeu pensat? No direm que trobem a faltar aquells telèfons Tutxana, però que la bateria del meu nou telèfon no dura ni un dia és un fet. I volem saber-ne la causa científica. Ara tenim un telèfon molt més gran, a colors, on estem connectats a internet, fent fotos, fent vídeo. Llavors, malgrat que la tecnologia de bateries ha evolucionat molt a millor, les prestacions que li demanem han anat més ràpid. O sigui, diguem-ne que l'ampolla s'ha omplert més, però va ben més ràpid. El famós efecte memòria de les bateries de níquel té a veure amb les càrregues i descàrregues incorrectes. Fa que les bateries s'acabin fent malbé i deixin el telèfon mort. Si en lloc de 5 hores jo la tinc carregant-se i aplicant la intensitat i el carregador no controla que ja està carregada i la tinc carregant-se 15 hores, jo estic forçant aquell material a que accepti 3 vegades més electrons o que en doni 3 vegades més que el que podria. I és fàcil que se'n faci malbé. Ara la majoria de bateries són de liti, que s'extreu de salines com aquesta, a Bolívia, on podria haver-hi el 50% de les reserves mundials d'aquest material. Però el liti és molt inflamable. En una bateria de liti els problemes de seguretat poden derivar en foc i en una petita explosió fins i tot, perquè l'electròlit és un dissolvent orgànic que és inflamable, com la benzina. Per fer-les segures estan molt controlades i els carregadors porten sensors que et determinen exactament quin és l'estat de càrrega, que l'aturen abans d'arribar al nivell crític. Llavors aquestes és difícil que tu en puguis fer un mal ús en quant a càrrega i descàrrega. Oblidat l'efecte memòria, ara el que ens preocupa és el foc. El que fa bàsicament és curtcircuitar aquesta bateria. Amb el ganivet el que fa és posar en contacte l'elèctrode positiu amb el negatiu, té un dissolvent orgànic que és inflamable, com la benzina, i clar, llavors de l'escalfar-se tant, i sortir guspires, això s'inflama i es crema. El risc de que se'ns inflami la bateria realment és ínfim o pràcticament zero. Això és el que intenten els fabricants i tot el que és tecnologia de liti està molt controlat. A l'ICMAP investiguen nous materials per bateries en una càmera plena d'argó. Així eviten que s'inflami el liti o el sodi. I el que ens recomanen és que anem amb compte amb les altes temperatures. Normalment la temperatura accelera moltes reaccions químiques, algunes d'elles no desitjades. Per això es diuen que no ens deixem els mòbils al cotxe al sol i a mi també m'ha passat tenir un ordinador portàtil d'aquests petits que no estan pensats per treballar tot el dia, tenir-lo endollat pràcticament un dia sencer, carregant-se, notes que la bateria s'escalfa i després dura molt menys del que durava. Per evitar el sobreescalfament és recomanable connectar el portàtil a la corrent i treure la bateria.